Bé, hola, bona nit. Us donem a totes les persones avui aquí la la benvinguda, els que ens acompanyeu des del Centre de Cultura Contemporània de de Barcelona, en aquest vestíbul que fa goig de veure, però també a les moltes, moltes persones que ens estan seguint en streaming via YouTube. Gràcies doncs per voler formar part de d'aquest debat que porta per títol el fotoperidisme en conflictes de guerra, quan la informació és un arma de, de guerra. Una conversa que vol ser oberta, de fet, eh, podreu fer preguntes al final del debat, organitzada per Metges Sense Fronteres, eh, per CCCB Debats i per la Fundació Fotogràfic Social Vision, que organitza, de fet, eh, l'exposició World Press Photo aquí a Barcelona, una mostra un recorregut pel món amb històries molt colpidores que els que sou aquí a la sala podreu gaudir gratuïtament després d'aquesta conversa. Permeteu-me abans que, que em presenti, soc la Txell Feixas Torres, periodista d'Internacional per la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, excorresponsal a l'Orient Mitjà per TV3 i Catalunya Ràdio durant cinc anys a Beirut i el que faré serà moderar doncs, aquesta taula de, de luxe que avui tinc al costat. Com sabeu, en tots els conflictes bèl·lics moderns hi ha una batalla per les narratives no? en què la informació i la propaganda s'entrecreuen, doncs, a vegades se sobreposen. Ho hem vist a Ucraïna, ho estem veient a Gaza, no són excepcions en cap cas, i passa això, no? que la lluita pel relat s'acaba finalment convertint també en un altre front de guerra informatiu. No? El fet, a més, que molts fotoperiodistes internacionals no estan tenint accés ara mateix a Gaza, però també en altres llocs a Ucraïna es complica, o fins i tot que en determinats llocs, com a la Franja, doncs els locals siguin literalment assassinats, fa que es compliqui molt la comprensió i l'anàlisi d'aquests conflictes. No? Per tant, en aquest context no, de, en què cada part implicada en un conflicte es vol ser, fer seu el, el relat, creiem convenient eh, analitzar no? fins a quin punt es pot accedir a una informació, a unes imatges i a uns testimonis veraços. Per respondre a aquesta pregunta i moltes altres, eh, com us deia, una, una taula amb uns ponents de, de luxe, dos eh, fotoperidistes fotoperiodistes eh, importants de Societat Press, com són l'Enric Martí, Enric, també en Bernat Armenguer, eh, una companya fotoperiodista també referent, com és l'Anna Sorinyac, i també l'Ivan Muñoz, que és responsable de mitjans de Metges Sense Fronteres a Espanya. Tots quatre amb una molt llarga trajectòria cobrint conflictes armats arreu, arreu del món. Deixeu-me ara que, que fem un breu recorregut per l'expertesa d'aquestes quatre persones. No? Um, intentaré no deixar-me res perquè són currículums molt importants, com veureu. I comencem per tu, Enric Martí. Uh, bona tarda, gràcies per ser amb nosaltres. Bona tarda. Intentaré no equivocar-me i ja dir d'entrada que ets fotògraf de guerra perquè és una cosa que sé que no t'agrada gaire. No, no m'agrada. No. Per què? Perquè he fet altres tipus de fotos i jo, i jo crec que... Els fotògrafs som fotògrafs i a vegades ens toca cobrir guerres. Jo si hagués de fer servir el, foto, el terme fotògraf de guerra el, faria servir per, per la gent que cobreixen una guerra a casa seva perquè no tenen més remei. Els fotògrafs que ara mateix estan a casa i, i, aquests sí que són fotògrafs de guerra de veritat. Els altres dits fotògrafs de guerra que, bueno, que és... En fi, a mi no m'agrada perquè jo faig altres tipus de fotografia i hi ha gent que es dedica només a això, però de fet, de fet van, i ven, van i venen, després se'n van a casa o se'n van a Perpinyà a explicar lo duro que és la guerra. Després parlarem d'això. L'Enric Martí és editor, de fet, ara en cap de fotografia d'AP. S'inicia en el fotoperiodisme als 29 anys, quan vivia a Nicaragua, durant la Revolució Sandinista. Va començar com assistent per l'agència France Press, després col·labora com a freelance per Reuters. La seva carrera, diu, s'enlaira una mica en la guerra de Bòsnia, d'alguna manera, abans d'unir-te a AP el 1994. Després de la guerra de Bòsnia es trasllada al Caire, Àfrica, no es queda allà, segueix a Orient Mitjà. I de fet el 2002 et trasllades a Jerusalem, on ets editor en cap de fotografia d'AP durant la segona intifada, si no m'equivoco. El 2006 es muda a Mèxic, com a director de fotografia a Llatinoamèrica i actualment treballa com a subdirector d'AP per reportatges, primer amb seu a Nova York, ara ja aquí a Barcelona, i ha estat jurat del World Press Photo, rebent diferents premis com el mateix World Press Photo i també l'Ortega i Gasset. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Ens centrem ara en Bernat Armenguer, gràcies també per ser amb nosaltres aquí. Malgrat l'assistència que veiem i l'interès que desperta el fotoperiodisme aquest gènere, no? són èxits eh, seguits, aquestes edicions de World Press Photo, no? En quant a seguiment, no sé si sobre el terreny aquest gènere eh, està passant el seu millor moment o potser per alguns aspectes és més fàcil que mai i en d'altres més difícil que mai executar-lo, no? Bona tarda una mica les dues coses. O sigui, per un cantó sí que és veritat que tenim una sèrie de mitjans que abans no teníem, que ens faciliten moltíssim fer la nostra feina. O sigui, des de poder estar en el terreny, des de primera hora del dia a última, quan, sense, sense tenir que anar a revelar, enviar, etc. Podem fer un treball constant d'anar documentant, anar enviant, i això ens permet passar moltes més hores, documentar moltes més hores, però òbviament també hi ha tota una sèrie de dificultats que parlarem al llarg del debat, com el tema de les pressions i l'alteració de, dels continguts que fa que molts dels continguts que nosaltres produïm es comencin a posar interrogants eh, per comparatives. En parlem d'aquí res, en Bernat porta més de 20 anys en el fotoperiodisme. La seva feina a AP li ha permès ser testimoni de moltíssims moments internacionals com la invasió russa d'Ucraïna, també el retorn dels talibans a l'Afganistan, el conflicte de Kashmir, l'èxode de Rohingya, el funeral de Nelson Mandela, el terratrèmol de Nepal, el conflicte entre Israel i Palestina, la guerra de Líbia o la violència postelectoral a Quènia, entre molts altres esdeveniments. Trajectòria reconeguda amb nombrosos guardons, com el Premi Pulitzer, el Robert Francis Kennedy, l'Overseas Press Club, el Picture of the Year i també el World Press Photo. Anem ara parlant a Sorinyak. Anna, benvinguda també, un plaer conversar avui amb tu aquí. Um, sobretot, i no menys, perquè ets dona fotoperidista que et reivindiques com a tal i que reivindiques també posar el focus en les dones a l'hora de fotografiar-les, no? Sí, bueno, un plaer, el plaer és emutu eh, i moltes gràcies a, al CCCB també per organitzar un acte així. Eh, sí, jo reivindico sobretot que la democratització de les mirades, no? I la democratització de les mirades passa perquè hi hagin dones fotoperiodistes a dalt de tot de la indústria, però no només dones fotoperiodistes, dones eh, de diferents orígens, homes de diferents orígens, eh, que estiguin liderant aquesta indústria. No? Ho estem començant a veure, però crec que el camí encara és llarg. Tu sempre dius que si es busquen, se'n troben, no? però s'han de, de buscar. Ella és un exemple, és fotògrafa documental, editora gràfica i una de les fundadores de la revista especialitzada en informació internacional 5B El seu treball s'ha centrat, com sabeu, en documentar els moviments de població a diferents parts del món persones desplaçades a països com Sudan del Sud, República Centrafricana, Níger, Nigèria, Txad, Yemen o Síria. També ha documentat les rutes migratòries des del centre Amèrica als Estats Units, des d'Àsia i Orient Mitjà cap a Europa, des d'Àfrica, volíem dir. Ha coordinat projectes per Metges Sense Fronteres, també per Intermonoxfan, entre altres. Ha codirigit els documentals Misba, Haskat, Bosa i també és coautora del llibre El compromís de la fotografia. Gràcies per ser amb nosaltres també. I en darrer lloc, i no menys important, l'Ivan Muñoz. L'Ivan té un paper aquí diferent també de la resta de ponents i és malauradament com les organitzacions humanitàries en determinats escenaris i cada vegada en som més, s'acaben convertint, si no en font d'informació, gairebé en periodista, no? Un, un viatge que esteu agafant, no volgudament, Sí, buenas, buenas tardes. Eh, gracias a, a todos y todas por, por acompañarnos esta tarde. Sí, eh, además en Médicos Sin Fronteras lo, lo llevamos en el ADN. Eh, no sé si sabrán que Médicos Sin Fronteras nace de la Unión de Periodistas y Médicos hace más de 50 años. Nace con un doble mandato, una doble vocación, asistir, eh, dar asistencia, brindar asistencia médica y humanitaria y prestar testimonio también. De las crisis en las que trabaja, con lo cual hacemos con ese doble, ese doble mandato. Eh, prueba de ello es que muchos de los proyectos, o casi todos de los proyectos que tenemos en los países donde trabajamos, tienen un componente de comunicación importante, tienen unos equipos de comunicación que hacen un trabajo de periodismo para, para la casa, digamos, y que nos permiten ser también una fuente de información en aquellos lugares como, como Gaza o como Sudán del Sur. o como Nigeria, en los que el acceso a otras organitzacions eh, organizaciones y a la prensa, pues quitando obviamente a la, a la prensa local, destacar el papel de la prensa local, pero como digo, para el resto de prensa y para el resto de organizaciones puede ser más, más difícil, ¿no? De seguida ho ampliem. L'Ivan és responsable de, mitjans, de mitjans de Metges sense Fronteres a Espanya, on s'incorpora el 2017. Abans va treballar com a periodista independent en base a Medellín, a Colòmbia. Des d'allà va recórrer i recollir històries sobre les conseqüències del conflicte en la població civil i el procés de desmobilització de les FARC. Ha posat el focus també per mitjans espanyols i llatinoamericans en el conflicte entre Israel i Palestina, la postguerra a Sierra Leone, la guerra de Síria o la violència sexual contra les dones al Congo, entre altres cobertures. Abans de la seva etapa com a freelance, també havia treballat a l'equip de comunicació d'Oxfam, cobrim, per exemple, el terratrèmol d'Aiti. Doncs bé, repassats tots, ara sí entrem en debat, en, en l'anunci del que és aquesta jornada, no? que és el, el relat, eh, a la batalla que hi ha al voltant del relat. I comencem, si et sembla, per tu, Bernat, eh, perquè fa poc, relativament poc, tu has tornat d'explicar de, la guerra entre Israel i Hamas i no ho has pogut fer com ho havies fet tantes i tantes vegades, eh, també quan ja estaves en, en base a Jerusalem, que era cobrir-ho des de totes les bandes. No? Ara mateix, com dèiem, Gas està tancada hermèticament als eh, fotoperiodistes estrangers, eh, mai com ara era tan difícil entrar-hi, i depenia tot de, dels professionals eh, que hi són dins, després en parlarem, com s'afronta, af, com s'aborda una cobertura a nivell ja emocional, quan saps que al lloc on estan passant les coses, les més grosses, no hi pots entrar. No? Quin, quina sensació t'envaeix d'impotència, de potser ser conscient de què és el que hi ha i hauràs de fer la millor feina on te la deixin fer, com, com ho encares? No, només matitzar que jo vinc d'un període d'Israel, sí que és veritat que he, he viatjat allà, i, però nosaltres tenim una cobertura permanent amb companys israelians, companys palestins, tant a Cisjordània com a Gaza, i després som uns quants que jo en una època vaig viure allà, però ara ja no, i anem de tant en tant en èpoques en què hi ha un volum molt més gran i anem a ajudar. No? És a dir, nosaltres sí que informem de, del que passa tant en un cantó com a l'altre, el que sí que és veritat que hi ha moments en què el flux d'informació està més gran en una banda que en una altra i, per tant, mereix ser, eh, donar-hi un, un recolzament. Un recolzament que no podem fer perquè, com bé has dit, eh, no es permet l'entrada. Matitzar que sí que s'està permetent una entrada a mitjans internacionals, però dins d'unes limitacions molt grans, que serien una mica el que anomenem els èmbets, els empotrats. No? Fa relativament poc que l'exercici israelià està permetent durant poques hores agafa uns quants periodistes, els, els acompanyants de la franja, però en realitat què implica això? Implica que tu realment veus el que ells volen ensenyar-te, tu no tens una participació, una, un, un una interacció amb, amb l'altra banda i sí que estàs a l'altra banda, però no tens els elements necessaris per poder explicar tot aquella... De fet, és una forma de controlar el relat d'aquell periodista, d'aquell fotoperiodista, no? És una forma de, de controlar el relat, també és una forma d'entendre una altra part del relat, o sigui, els empotrats s'han fet durant molts anys, s'han fet a l'Iraq, s'han fet a l'Afganistan i, bueno, et, et, permetia doncs, estar amb, amb, amb les tropes, saber qui eren aquelles persones, etc. però és una part molt petita del relat. Si tu vols explicar tota la història no la pots explicar a base d'aquestes incursions no? eh, Què és el que passa? no tothom té les operacions que grans agències o grans mitjans de comunicació eh, podem tenir amb, amb, amb locals no? i hi ha molta gent que envia els seus corresponsals eh, bueno, a Uh, no corresponsals, uh, enviats especials. I, clar, quan tu tens 2.000 enviats especials uh, a, Israel, dels quals una gran part també volen uh, entrar a Gaza i volen explicar el que passa, però no poden, i eh, hi ha un volum de la informació, d'històries que mereixen la pena, que són importants d'explicar, però que al final fa que el relat no sigui proporcional amb tot el que està passant. I sí, és una manera també de, de controlar el, la informació. I sí, és frustrant, no? òbviament és frustrant, perquè a tu t'agradaria poder-ho fer tot i explicar de, de, tot de la millor manera, com hi ha hagut altres ocasions que sí que hem pogut. No? Eh, i, i, bueno, és, un, és una de les limitacions i, i fa que, òbviament, et, et qüestionis també quan has de, quan temps has de passar a l'altra banda i com pots intentar no descompensar aquest relat. Pel Enric, portes més de tres dècades documentant conflictes armats arreu del món, per tant, no et falta perspectiva, mm. i quan parlem d'aquesta batalla per la narrativa, podem dir que eh, ara és pitjor que mai, o potser ens ho sembla perquè en tenim més coneixement, perquè és més fàcil saber, ens arriba més què està passant a banda i banda a l'hora de controlar aquests relats? Home, jo, jo crec que sempre ha sigut així. El que passa que ara tot, tot es multiplica per 10. Què ha canviat? Per, per bueno, la per, per facilitat de de connexions, que tot es fa molt més ràpid, tot és quasi bé vivo i en directo i que, i que el volum d'informació que hi ha, molta d'ella sense, sense verificar moltes vegades és, és, és molt bèstia. Llavors, pues, bueno, eh, però intentar controlar el relat o controlar els mitjans que un, en aquest cas, en, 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 en un conflicte, que una de les parts dona accés, sempre ha sigut per un interès específic, ja sigui de, dels palestinians quan ens, ens deixen fotografiar funerals que, que en fi, ho, ho deixen fer i ho fan perquè se sàpiga el que està passant. Els israelians, als funerals, és molt difícil cobrir-los. És una diferent cultura, però tothom vol controlar et deixa fer o no et deixa fer el que no volen. I la nostra feina és intentar escapolir-nos una mica d'això i, i, i fer el que creiem és just de, que és documentar totes les bandes. I de fet, les empreses també tenen, qualsevol empresa, la meva inclosa o la teva, tenen una direcció, tenen, ten, tenen, una, un, hi ha mitjans que només per canviar el director general han canviat de, de, de línia editorial completament, no En aquest país ha passat i sempre hi ha un cert control de la narrativa dels nostres jefes, m'entens? Llavors, nosaltres hem de fer el millor, que, hem de saber quines són les regles del joc per intentar documentar el que creiem que s'ha de veure. I a nivell més pràctic, Enric, perquè la gent que estem aquí ens fem una idea, un, una situació en què t'hagis trobat de lluita de, de relats per dues bandes i tu has de, de decidir. A nivell, a nivell de... De, de gas a Ucraïna, situacions que t'hagis trobat de bueno, ah, clar, en fi, de situacions que un es troba, eh, en fi, és tenir un, tenir, tenir un document, una foto o alguna cosa, i tenir que decidir si es publica o no, entens? per motius del més divers. I, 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 i llavors eh, eh la lluita o el, és amb la pròpia empresa, amb els que diuen que potser que això no és convenient, no? I, i els motius, que potser són motius vàlids, a vegades també m'entens. Llavors, eh, és, és, una mica sempre això, una vegada estàs en un puesto, jo vaig estar a Bòsnia, a Sarajevo, durant quatre anys, i quasi bé no podien anar al front, m'entens? Perquè els bosniacs no em deixaven, o sigui, i, i clar, per què? Perquè volien, volien controlar el relat, que era deixar-nos fer fotos de com mataven els civils quan caien les bombes, m'entens? Jo sabia on estaven els mals, m'entens? ¿me Eren els que, els que mataven de, des de les muntanyes. Però els bosniacs, com els palentins com els ucranians, que són els bons, en teoria, també volen controlar el relat, m'entens? ¿me Llavors... Per aquí naveguem. <laughs> I <laughs> ja comencem. <laughs> no, o sigui, també jo... En el cas, per exemple, d'Israel i Palestina, és un conflicte que porta molts anys i, i la cobertura, la, la capacitat d'accés en general, no és el moment ara mateix, és, és bastant alta. No? I una mica fruit d'aquest interès de que tothom una mica et vol, et vol vendre la moto. No? Llavors, és, és també diferenciar quan tu vas a un lloc, saber si el que està passant està passant perquè realment és així o està passant perquè tu estàs allà i hi ha un cert interès en, que, en vendre't aquelles coses. No? Us, també passa moltes vegades que nosaltres anem a llocs i, i després rasques i t'adones que allò no deixa de ser un, un... una posada en escena a major o, ma, o menor. No? Llavors, si és, bueno, doncs això no, no, no és informació. Però són, són molts elements, no? I, i, i passa, passa, a molts llocs, o sigui, passa des de... O sigui, et pot passar durant la crisi del Covid on et deixen entrar per, per ensenyar-te el bé que fent una gestió en un hospital i quan vols entrar per l'altra porta no et deixa, no? I dius per què, no? Però sí que és veritat que hi ha coses que estan més sofisticades i menys sofisticades i societats que estan més acostumades i societats que estan menys. Clar, en el cas d'en de, Bernat i l'Enric parlem de dos grans fotoperiodistes d'AP. En el cas de l'Anna Sorinyà, fotoperiodista, editora gràfica de la revista 5B Dobles, exemple de la qualitat que es pot fer també com a freelance en aquest gènere, no? Però realment potser la lluita pel relat t'agafa de forma més tangencial i quan tu viatges no és la teva principal preocupació i et trobes amb altres obstacles o desafiaments més urgents que aquest, no? Potser, Anna? Sí, de fet, eh, per mi, quan, per exemple, ara amb casa, no? per mi les principals fonts d'informació que consulto les tinc aquí. No? Una és AP i l'altra és Metges Sense Fronteres, no? perquè són eh, dues organitzacions que jo conec, que sé que un dels seus prestigis és que verifiquen tot el que publiquen, o el 98% del que publiquen i Metges Sense Fronteres està on estan passant les coses no? ara mateix. Eh, en el nostre cas, jo crec que l'únic eh, arma que tenim és el temps i el context. No? Vull dir, des de 5 B dobles eh, hem pres la decisió de no seguir actualitat. Evidentment, fem temes vinculats amb l'actualitat o vull dir, casa sempre està vinculat amb l'actualitat. Eh, però nosaltres l'únic que podem aportar, bueno, o sigui, el que intentem aportar és context a les històries. A 5W no s'ha deixat mai de parlar d'Israel i Palestina no? com, ha, com ha passat als grans mitjans. No? He de dir que en el cas d'AP tenen grans fotògrafs allà i és recurrent eh, que treballin sobre terreny, no només ara amb Gaza. No? però és l'única arma, això. Eh, les vegades que hem, que hem anat a, a llocs com a Afganistan o hem anat a Ucraïna, nosaltres no hem anat mai regits per l'actualitat. De fet, jo quan veig la gent que fa actualitat, jo, jo ja han fet la peça i jo encara no, no sé ni on tinc la càmera. No? Jo no sé treballar així, no, no, no sé com, com es fa. No? Llavors, de fet, tu dius molt que ets... Una obsessió és pensar molt abans de disparar, no? Vols tenir clar la història que explicaràs abans d'anar amb la càmera i començar-la a executar. També és la manera que... que, que el camí que, que he trobat, no? Potser si des de ben jo hagués començat a treballar en una agència de notícies doncs pensaria diferent o, o, o no però hagués entrat des d'una altra manera. Jo, de fet, eh, no ho he dit al principi, però la meva escola és Metges Sense Fronteres i jo vaig començar a Metges Sense Fronteres i allà el luxe que teníem era que no tenies la pressió de fer la imatge cada dia, però creien en les històries que estaven fent, no? I d'aquí una mica surts cinc dobles i veus cinc dobles Llavors... Eh, jo crec que l'única és context i temps. L'única manera que podem treballar els freelance. Si intentem treballar fent actualitat, ens arruïnem, no contrastem i tenim molt risc de, de, de cagar-la, perquè no tenim els mitjans que tenen aquestes grans agències. Per tant, aquest és el camí que hem triat nosaltres. I un camí diferent, el de Metges Sense Fronteres, que eh, es veu també impactat per aquesta batalla, per la narrativa, pel relat enmig dels conflictes, no? sense voler-ho, esteu allà al mig. Subir a primera línea, ¿cómo impacta eso en la, en la vuestra feina, no? en la vuestra manera de trabajar? Sí, bueno, como he dicho antes, somos una organización médico-humanitaria, pero con un componente notable y muy, y muy, y muy fuerte en comunicación y testimonio. ¿no? No somos, somos una fuente de información también, como ha dicho Ana, y entonces a nosotros, en lugar de escoger entre una narrativa u otra, nos toca deslizar la nuestra entre estos discursos impuestos, no, lo cual no es nada sencillo, con un discurso público cada vez más polarizado, con más blancos, menos negros, menos matices, ¿no? matices eh, súper necesarios para entender un conflicto más si hablamos del conflicto israelí-palestina. ¿no? Un ejemplo, por, por, por llevarlo a terreno, ¿no? un ejemplo reciente ha sido la narrativa de los túneles debajo de los hospitales en Gaza, ¿no? Días antes del asalto, el asedio, el ataque al hospital de Al-Shifa por parte de Israel, la narrativa impuesta era la de los túneles y habitáculos de Hamas debajo de ese hospital, donde supuestamente estaban parte de la totalidad de los rehenes eh, secuestrados el 7 de octubre, eh, porque esa narrativa justificaba ese ataque, ¿no? De algún modo. En este contexto, nosotros nos empeñamos porque como dicen en la casa somos gente tozuda, en poner sobre el tapete otra narrativa, ¿no? la que nos contaban nuestros compañeros y compañeras dentro del hospital. Un hospital completamente desbordado, uh, con personal médico trabajando 24 horas, 7 días a la semana, sin suministros, con población civil eh, refugiada en el hospital, creyendo que un hospital en un conflicto es un lugar seguro. Nosotros lamentablemente vemos que esto no sucede. Eh, nosotros no podemos entrar si hay túneles o no hay túneles, no tenemos esa información, no tenemos ese análisis, pero en el caso de haberlos, el derecho internacional humanitario ampara este hospital y ampara la misión médica y ampara a los pacientes. ¿no? Colocar esta narrativa es muy complejo en este contexto, ¿no? colocar esta narrativa de denunciar el colapso del sistema sanitario de Gaza es, es complejo y es duro y es difícil. No obstante, se ha logrado. No, no voy a decir sería absurdo dijera solo por por nuestros mensajes ahí estaba la, la UNRWA lanzando mensajes cada día y estaba la prensa y está la prensa local arriesgando su vida por por poner no entonces las portadas las imágenes en los telediarios están ahí eh, pero, pero bueno, ha sido ha sido muy difícil. Es frustrante ver que lo que no, lo que lo que sí, lo que también sigue ahí son los ataques a hospitales, ¿no? Y los bombardeos indiscriminados sobre toda la población civil, etcétera, etcétera. Lo que me lleva a otra narrativa que tampoco es cierta, ¿no? La guerra de Israel contra Hamas no es una guerra contra Hamas. Es una guerra a todo, a cualquier precio y contra la población civil, que creo que son 17.000 muertos ya, más de casi la mitad niños. ¿no? Una pregunta per tots. Com intenteu garantir informació, testimonis, veraços sobre el terreny en aquestes condicions? Imagino que en el cas d'AP teniu equips grans amb gent local que hi són sempre, que això dona un suport molt important a l'hora de fiar-se de la gent que hi ha allà. També imagino que us quedeu allà quan molta gent n'ha de marxar, perquè sou equips importants, no? Feu aquest reporterisme valent que us que us definia des del Pulitzer no? una, una manera de fer reporterisme que ho permet també al professional i l'estructura no? del mitjà. Uh, imagino que és bàsic a l'hora de resistir en un conflicte així. No? Sí, veure, nosaltres, és, és una mica el que comentes, nosaltres tenim la gran sort de tenir una operació permanent a molts llocs i a l'estar al carrer eh, no només et permet documentar-ho a primera vista, sinó que et permet conèixer molts altres professionals locals i saber una mica les seves praxis. No? I tu acabes, o sigui, acabes tenint una xarxa de, de, de plantilla, però una xarxa molt extensa de col·laboradors que quan saps per aquest dia a dia d'anys d'anar treballant, que, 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 que treballen amb, el, amb els codis ètics que, que tu treballes, doncs quan arriben moments d'aquests tan trepidants on hi ha tanta informació per tot arreu, clar, nosaltres anem eh, recollint informació de tots aquests col·laboradors. No? Això no vol dir que després aquests col·laboradors eh, rebin atacs de terceres parts, com, com ha passat en aquest cas, acusant-los de ser membres de Hamas, etc etc etc. Perquè és, o sigui, el que és molt important recordar que nosaltres, com deia l'Enric, eh, nosaltres concretament som paracaidistes. No? Sí que és veritat que hem viscut a èpoques, eh, a llocs de major intensitat, però ens anem movent, eh, saltant d'un lloc a un altre i tornant a les nostres cases. No? Però els nostres companys locals són els que estan allà permanentment. I potser eh, els companys locals que són plantilla no ho sofreixen tant, però hi ha ja conflictes hi ha aquesta tendència a deslegitimitzar la feina de l'altra, no? de, de l'altra banda, perquè ja és una part interessada. Sí que és veritat que, com a tot arreu, hi ha grans professionals, hi ha mals professionals, però posar-los tots en el mateix sac és, és un exercici d'una simplicitat i d'un interès descomunal. No? Nosaltres aquesta avantatge la tenim per, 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 això, no? Per, per la, la magnitud, que nosaltres fem una informació que pot estar molt complementada per altres eh, mitjans de comunicació o, o com, com, com l'Anna, no? informacions més pausades, que arriben on nosaltres no arribem, i al final el que es tracta és del lector. O sigui, el, aquí ja és un esforç de tots plegats, no? o sigui, com a professionals i com a societat. I el lector eh, avui en dia també té que fer, i és, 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 és complicat, aquest exercici d'informació, de on saber buscar-la i una mica completar-la per part de tots. Aviam, si puc afegir una cosa. El que és impossible és demanar-li a un fotògraf palestí que està a Gaza que sigui completament objectiu. Però, vamos, seria absurd. Com potser és, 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 seria absurd demanar-li a un fotògraf israelià que ha perdut el seu cosí de, aquest, el 7 d'octubre amb, amb això que sigui totalment objectiu. Uh, òbviament, tenen els, emocionalment estan lligats a la història i, i, i no són objectius en el sentit pur de la paraula. són professionals. Sí son, eh? Però són professionals. Exacte, és el que anava a afegir, gràcies. Però sí, són professionals. I, i, I nosaltres, els fotògrafs que tenim a casa, de temps saben quins són els, els requisits per, per, per treballar amb nosaltres. I, I quins que... són aquests requisits? Home, que, que, home òbviament de que no pots muntar una foto, no pots fer veure una cosa que és el que no és, que les fotos que, que dius que es van fer avui han de ser d'avui, i en fi, lo, lo normal d'una ètica professional, m'entens? Fotògrafs documentem, m'entens? I, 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 es pot, i, I per documentar has de, fi, has de posar les fotos en context també, m'entens? I això és de vegades és difícil, I ells això ho saben perquè porten treballant amb nosaltres molt de temps. Això no vol dir que siguin completament objectius. Jo quan estava a Sarajevo no era objectiu, m'entens? Perquè hi havia uns anys a les muntanyes que tiraven bombes, però vaig documentar allò d'una forma professional. I això és el que es fa, m'entens? tan professional, de fet, que abans eh, de començar l'acte comentàveu com els vostres companys de dins de Gaza continuen fent una feina ingent en situacions eh, molt, molt complicades. No? Algú sí. Algun ha deixat de fer fotos perquè havia d'anar a buscar sí, alguna cosa de menjar. Sí, m'ho deien aquest dematí. De, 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 no havien fotos d'un dels col·laboradors que tenim ara no hi havia fotos ahir i l'editor que estava treballant amb ell diu, sí, sí, no va enviar fotos perquè havia, van anar a, veure què podia menjar. Eh, estan ara ja literalment passant gana. Tenim un fotògraf nosaltres de, de plantilla que va perdre una cama fa a l'última arce quan va ser fa 6 o 7 anys i treballa amb una pròtesi i, i clar, eh, s'ha primat aquests dies i ara la pròtesi no hi va bé i és molt perillós per ell anar per amb una pròtesi treballant. De fet, l'Emilio Morenati el va ajudar molt durant el seu procés. Emilio va perdre una cama a Afganistan, el va ajudar molt en el procés d'ell d'adaptar-se amb això i ara està treballant cada dia i, i per molt que li diguem, escolta, tomate-lo con calma, si no pogués treballar es tornaria boig. O sigui que, mira, se'n va amb la seva cama a, a fer fotos. No, jo volia afegir no, que al final bueno, evidentment som professionals, és impossible que quan, si ens passa a nosaltres, que no és el nostre país, no? eh, quan estàs cobrint qualsevol situació, no cal que sigui en conflicte, qualsevol situació de vulneració de drets humans eh, amb la càmera, no muntes res, però et posiciona a ser, És, és evident, no? però per això és tan important també eh, que qui més un és, i objectiu hauria de ser l'editor que està decidint com explicar aquella història. No? Vull dir, la gent que moltes vegades, i ho veure aquí, ho veiem amb conflictes, ho vam veure aquí amb la pandèmia, parlant de l'Emilio, no? Quant, quantes mogudes va tenir l'Emilio i per fotos que feia ahir a la pandèmia, i al final era la intenció que hi havia darrere de quan es publicaven aquestes fotos. No? Vull dir que moltes vegades puntualitzem també amb conflictes sobre els fotògrafs, no, és que estan fent això... No, bueno, és que, és que qui està decidint el relat no són els fotògrafs són els editors, i més amb grans corporacions. No? Llavors, quan l'Enric deia no, és que clar, nosaltres també tenim unes normes dins de grans corporacions, és important saber qui està finançant determinats mitjans de comunicació. No? Aquests dies amb la guerra de Gaza ens deia quan entraves, almenys des de Barcelona, entraves al Jazira, et deien qui finançava el Jazira però entraves al New York Times no et deia qui finançava el New York Times no? i per què això? Llavors jo crec que és important també com a ciutadania estar informats de per on ens estem informant perquè els editors es posicionen molt més que els fotògrafs moltes vegades quan estan seleccionant i, i destriant temes. No? I parlem de la informació que ens arriba d'organitzacions humanitàries, mèdico humanitàries com és Metges Sense Fronteres, que us veieu de cop fent de font gairebé de fotoperidista o periodista en una situació que no era pròpiament la vostra. Com, com afronteu aquest repte? Imagino que primer molta responsabilitat, perquè no és per allò que esteu allà i s'ho situa al final, potser perquè esteu molts cops a primera línia, fent unes funcions que, que no serien les prioritàries, no? Sí, nosotros tenemos en, en comunicación tenemos una manera de trabajar, tenemos una máxima, por, por decirlo de, de algún modo, ¿no? que es que solo hablamos o solo comunicamos de aquello que vemos y escuchamos donde trabajamos. Es decir, huimos de los grandes análisis, de las grandes eh, panorámicas, de, de, de los análisis geopolíticos. Quiero decir, no somos un organismo internacional, no somos un think tank, no es nuestra función, no queremos, no queremos serlo. No, nos, nos centramos en historias personales, en el testimonio del que hablaba antes, ¿no? Eh, eh, en ese valor fundacional de prestar testimonio y lo hacemos a través de, de nuestro personal médico y sanitario, a través de nuestros pacientes y, y, y a través de las comunidades con las que, a las que atendemos y con las que trabajamos. ¿no? Eh, como decía, eh, somos una, una ONG, no, no, no somos un gran medio y, la, y esta manera de comunicar, de centrarlo en el testimonio personal, yo creo que al, al fin y al cabo, de centrarlo en el aquí y ahora, ¿no? en historias de... De personas ayudando a personas, que es lo que hacemos. ¿no? Yo creo que, que suma valor y credibilidad a Médicos sin Fronteras como, como fuente. ¿no? Además de esto, es cierto que trabajamos muy estrechamente con, con periodistas y con prensa, tanto en, en las oficinas, tanto en los países donde tenemos las oficinas centrales como, como en los países donde trabajamos, a, a través de corresponsales, enviados especiales, agencias, etc. ¿no? Entonces, nos gusta... Eh, o bueno, mi equipo, ¿no? que es uno de los equipos que organiza o que coordina estos viajes, nosotros nos gusta pensar o, o nos gusta coordinar estos, mensajes, eh, perdón, estos viajes, eh, no como llevar a un periodista a ver nuestros proyectos, sino llevar a un periodista y ponerlo delante de, un, de una crisis humanitaria, de un contexto específico, ¿no? más allá de nuestros logos, más allá de nuestros chalecos, de nuestros proyectos, etc. ¿no? Un ejemplo reciente es, es, ha sido ahora en Jenin. Hemos tenido una visita doble del de, de país y de Cadena SER. Han estado unos días con nuestros equipos en Jenin cubriendo las incursiones del ejército israelí. Y, eh, bueno, los, los reportajes y, las, y, las, y, y, y bueno, la, los impactos que han salido en radio y prensa han sido reportajes de este contexto, donde MSF, donde Médicos Sin Fronteras, es una fuente más ¿no? dentro de un abanico diverso de fuentes internacionales y locales, que es lo que da valor a un reportaje y es lo que le da solidez. ¿no? Entonces, procuramos trabajar de esta manera. ¿no? Cuando vamos a terreno les damos… Por otro lado, completamente libertad, les animamos. Oye, vete a ver a esta organización, esta fuente local, etcétera, porque es lo que digo. No, nos gusta ponerlo delante de un contexto, no delante de nuestros proyectos y no abrir foco, ¿no? hecho, Iván, creo que tienes un vídeo, ¿no? Que amplifica un poco esta forma de, de trabajar, ¿no? Bueno, tengo un vídeo. Creo que, que, que iba en el segundo bloque, pero si quieres lo ponemos ya. Sí, pues que lo es... guardamos para el segundo, como quieras. Vale, perfecto. <laughs> Hablamos, uh, si us parece del segon bloc que és un poc el dilema de la desinformació, uh, perquè redes socials i plataformes digitals i també alguns mitjans contribueixen a, a que hi hagi més desinformació, que hi hagi més propaganda, ho hem vist a Ucraïna, ho tornem a veure a Gaza i si Enric, si a tot aquest, um, barreja de desinformació, de propaganda i afegim que costa molt enviar fotoperiodistes internacionals en els llocs la feina d'un editor es complica moltíssim no? ja no saps massa de què fiar-te, ni del que t'arriba del que t'agradaria que t'arribés i no t'arriba, com, com ho feu per funcionar en aquests contextos tan complicats? Bueno, jo crec que, que, que bueno, com deia l'Anna també, eh, els editors són els que, els que eh, modulen exactament quin és el missatge que es vols transmetre i, i, i si, i si hi ha, hi, ha, empreses que tenen interessos molt concrets. Llavors, eh, si tu treballes per una empresa d'aquestes, occidental, i tal, doncs ja saps quines són les, en fi, les regles del joc en algun sentit, perquè aquí eh, mitjans independents, completament independents dels grans, n'hi ha pocs. L'APE, de fet, és una, és una organització sense, sense ànimo de lucre, no sé com es diu en català, eh, que no, no o sigui, no li deu res a ningú. Però així i tot, pues, bueno, és, és, una empresa americana, té un cert... Un cert eh, eh, com, com ho diria? Són, són americans, escolta, i treballem per una empresa americana. Però clar, i, són molts estrangers treballant per l'APE. I llavors també a dins mateix de l'AP hi ha una mica, doncs aquestes discussions es donen a dins de l'AP mateix, no? En, en com, en com es modula una història. A mi si hi ha algú de text que, que veig que estan fent una història que em sembla que no, que és una mica... Bueno, jo discuteixo, jo a Israel quan estava allà vaig tenir discussions amb els editors de text perquè em semblava que no estaven sent l'objectiu que, que havien de ser diferents. Però clar, la feina de l'editor, sobretot de fotos ara, eh, eh, ara que, que, que aquests senyors fan 30 fotos per segon amb aquestes càmeres, però, bueno, però això ja és ja, ja és, ja, és, una altra història, és la tecnologia com ha canviat aquest negoci. O sigui, els editors som els que fem de fotògrafs, realment, perquè si, si algú se'n va a fer eh, una història i fa 5.000 fotos en una setmana, doncs, bueno, jo ho divideixo per 36, que eren un número de fotos i hi havia un carnet de fotos, i són 400 rotllos o 500 rotllos. I, i clar, és una, mica, és una forma diferent de fer fotografia. Llavors els editors, primer que es tornen bojos, i segon, que, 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 en fi, té, un, un, té una importància, jo crec, no més d'importància, però diferent. Vols contestar, Bernat? Bueno, no, el, que, el, que, el que passa és que els fotògrafs editen també ells, m'entens? Si fan 4.000 fotos, normalment ells a l'editor li envien només una part d'aquestes. 3.900. Sí. I quins són els filtres principals a, a l'hora de fer aquesta criba de, de tants milers de fotos a les que presenteu a, a l'editor? No, realment va, va molt en funció del tipus d'encàrrec, de, de, el tipus de cobertura que tu fas. No és el mateix fer una cobertura d'uns Jocs Olímpics que feia una cobertura, doncs, per de exemple... De conflictes armats, de, de conflictes armats, exacte, no, tu estàs a Jocs Olímpics, no només ets tu, sinó que potser en un mateix estadi som 10 persones que estem fent 50.000 coses al mateix temps i pràcticament anem empujant, com diem nosaltres, amb l'argot, anem empujant sense parar les imatges i llavors són els editors que a poc a poc han de construir tot aquest relat de què ha passat avui, quins són els moments decisius, eh, com, com, com ho, ho editem, etc. Hi ha altres moments, per exemple, que pot, pots fer un reportatge que tens el millor luxe de tenir un parell o tres o quatre dies de fer-lo, llavors aquest sí que tu te'l construeixes molt i el parles amb l'editor i dius, bueno, com l'encarem? Jo crec que aquests elements, el sí, no, comença la batalla i, i s'acaba enviant, no? O sigui, realment de, depèn. Sí que és veritat que el, una mica el, el que parlàvem al principi de tot, jo bàsicament vaig començar en film, però en pel·lícula, però de seguida vaig arribar al digital Eh, les produccions eren molt petites, fins i tot en digital, perquè les capacitats de transmissió eren molt dolentes, avui en dia no, i realment crees un volum que per un cantó pots explicar molt més, per l'altre cantó eh, has d'aprendre a sintetitzar perquè si no te'n vas. I bueno, això, són exercicis. No, jo, jo crec que més enllà de les imatges que disparem quan anem a treballar, que evidentment... Pues amb digital se'n fan moltes més, no? però crec que sí que les dinàmiques d'informació ara prevaleixen la quantitat a la qualitat, no? i aquí ens perdem tots, Nosaltres tam... tothom espera aquí, perquè ha sortit a xarxes, però l'app encara no ho té verificat, llavors hem de... bueno, no sé, jo no treballo bé, però vull dir, o oh, un gran mitjà no, no ho té verificat, llavors... però és que ja ho estan dient, i aquí patina... tens molt risc d'equivocar-te, de, de que, que, que els bulos funcionen molt bé a xarxes i quan ja el tens verificat i el desmenteixes ja tothom es pensa que és veritat. No? Llavors jo crec que això és el gran repte a nosaltres. Quan, quan l'Agus Morales, que és el director de la revista, sempre posa un exemple de quan vam anar a l'Afganistan. Nosaltres no vam anar a l'Afganistan quan van entrar els talibans a Kabul, vam trigar un mes, no teníem pressa, ja hi havia la gent que feia actualitat. El Miquel ahí estaran sempre ens diu, vosotros llegáis cuando yo ya estoy, ya, hasta... ya no puedo más. ¿no? I sí, pues, pues por eso llegamos nosotros. Doncs quan vam arribar a l'Afganistan, o sigui, quan, quan, quan els talibans entren a Kabul, a Lagos el trucaven tots els mitjans no? perquè fes anàlisi, perquè parlés del que pensava, perquè parlés de les conseqüències, no sé què. Després d'estar un mes a Kabul, cap mitjà el volia. Ningú volia ja, perquè ja havien passat dos mesos, tres mesos i quan Lagos havia vist el que passava al, terreny, parlat amb els talibans, parlat amb les dones, parlat amb les nenes que no podrien anar a les escoles, llavors ja ningú volia, perquè la gent vol immediatesa. I aquesta immediatesa, i aquesta quantitat, i aquest, aquesta, aquesta, aquesta roda del hàmster, a la que estem tots submesos, fa que ens equivoquem com a informadors i que no estiguem ben informats com a, com a ciutadans. Bona reflexió un altre debat que suposo que teniu molt eh, tots eh, quatre és el tema de, del dolor de, de les imatges que, que feu o que editeu eh, perquè els que avui aneu al World Press Foto aneu una mica preparats perquè l'altre dia jo hi era i dos i tres persones amb els ulls ben vidriosos anaven mirant les imatges. Eh, gent també del sector eh, corresponsals que l'han vist han dit que és una, una edició bastant dura. Eh, com, com és, on està el límit, on està la línia, què preval al respecte a la persona que fotografieu, l'impacte que pot tenir potser aquella imatge a l'hora de provocar un debat i potser un canvi en la consciència de la gent i que sortim de l'anestèsia potser general que sovint tenim, què prima a l'hora de dir és una bona foto però potser és massa dura i no, o sí, això potser generarà un petit moviment. No? Imagino que amb coses tan dures com les que estem veient ara a Gaza, Uh, hi ha debats cada dia de què es publica i què no. Com, com ho feu, no, això? bueno, això és un tema. Eh? Clar. És un temasso. bueno, jo, jo, eh, crec que ser professional és saber documentar el que passa d'una forma professional, que vol dir eh, pues, doncs, bueno, no manipular el que s'està veient amb la càmera. Ja? Jo crec que que hi ha, hi ha un doble estàndard en, en quins tipus de, de, de fotos, estem parlant de fotos en, en aquest moment, es poden ensenyar i no, i hi ha debats eh, i, i doble, doble estàndard, és que ara no sé com es diu això, diferent estàndard per jutjar una foto d'un un mort d'una certa ènia a un mort d'una altra ènia. El dia 11 de setembre es van veure molt poques fotos de, dels americans morts a, a, a les Torres Bessones. Eh, ara a Gaza estem veient morts cada dia. De, de, de el dia 7 d'octubre eh, es va ensenyar molt poc de, dels morts israelians que van morir, que van morir allà. Eh, clar, jo, eh, per mi no, no hi ha un, un, un estàndard diferent. Jo crec que el que es documenta es pot documentar i s'ha de tenir respecte per a les víctimes, però, però és necessari que es vegin les coses. El que, aviam, es pot documentar amb una certa professionalitat que no semblin fotos de, de, de mèdicos forenses, m'entens? I llavors aquí en ve eh, la segona habilitat que ha de tenir un fotoperiodista o la tercera, que és tenir una certa una certa visió artística de la nostra feina que no és la prioritat. Jo crec que es confon moltes vegades. Jo no crec que els fotoperiodistes siguem artistes, eh, però sí que hem de tenir una mica una certa sensibilitat amb com ho fem i, i molts fotoperiodistes tenen un estil molt concret que, que, que bordeja una mica que els, els hi agradi o que els, els hi digui artistes, m'entens? Ara bé, ara ja m'estic dient per los cerros de Úbeda, però això ve, ve a cuento per lo que dius, que és el que s'ensenya i què és el que no s'ensenya. Nosaltres tenim debats d'aquest tipus contínuament. Hi ha una foto que és part de, no sé si han posat l'edició de fotos d'Ucraïna, que, que hi ha una foto d'un un cadàver d'un soldat eh, lligat amb una, amb, una cosa d'aquestes que posen als carrers, que sembla que estigui crucificat. És una foto d'un fotògraf nostre i aquesta foto no la vam publicar fins un mes després, després d'anar amunt i avall, a veure que, si podíem dir de quina nacionalitat era el mort, si no podíem dir-ho, si era massa fort, si no era massa fort. I jo crec que és una foto icònica, desagradable de veure, però que és necessària. I a mi, a mi l'altre dia vaig presentar les fotos d'Orient Mitjà, que vam fer un, les fotos de l'any, i, i, una de les coses que vaig dir, això dins de l'AP, que sí, que algunes fotos que s'ensenyaven allà eren difícils de veure, però que probablement eren més difícils de fer. Entens? Perquè aquests, aquests fotògrafs que estaven fent aquestes fotos, eh, doncs bueno, eren els seus veïns, la seva gent. No? Jo crec que les coses s'han de veure. Els límits per tu, Bernat? Són, són molt complicats. Jo crec que són moltes societats, o sigui, per exemple, nosaltres a l'agència distribuïm a, a mitjans de tot el món, Orient, Occident, a... Eh, i moltes cultures diferents, i tots tenim aproximacions eh, al dolor molt diferents. No? Per tant, una imatge que una persona o una societat pot considerar que, és, eh, que pot ofendre, una altra societat pot estar molt, molt més acostumada. Eh, són, són, són molts, molts moments no? a l'hora de, de respectar el, el dolor individual, el, la, la, informació col·lectiva. O sigui, tu estàs, bàsicament, tu captures eh, un moment d'una persona que està o que ja no hi és i la comparteixes en tot el món d'una manera molt indefinida i, a més, eh, tal com estan muntades les coses, perds el, el rastre d'aquella imatge. No? Tu li pots donar un peu de foto, la pots enviar entre els teus subscriptors, però és molt normal que aquella imatge acabi eh, en un context totalment diferent. No? Eh, llavors hi ha elements que estan en el teu control, elements que no estan en el teu control. Són, són línies molt, molt complexes que no són, no són fixes. Eh, jo, eh, de vegades, jo prefereixo pecar per quedar-me curta, per quedar-me llarg, no? I en el moment en què tu estàs, perquè hi moment en què la gent eh, està allà amb, amb un estat d'histèria, no és conscient que tu estàs allà, tu pots entrar eh, fins al, al màxim, però això no vol dir que aquella persona després te l'autoritzés, no? I de vegades et quedes enrere i aquella persona et diu no, no, perdona, comparteix la meva història. I uns, uns d'aquests exemples de, de, del dolor i de com ho relacionem, i eh, és una mica el que deia l'Enric, no? de les imatges de l'11 de setembre, o, per exemple, eh, tornem a... tornem a la cobertura del Covid. I a la cobertura del Covid eh, jo vivia a Madrid i teníem uns números impressionants de, de morts a nivells diaris, i no aconseguíem una imatge que pogués reflectir a, a, a el que estava passant. No? I no aconseguíem perquè estava prohibit. O sigui, hi havia el, el Palau de Gel on es posaven tots els cossos de, de totes les persones que, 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 que havien mort i no es podien enterrar en aquell moment. I era una imatge que sintetitzava el drama pel que estava passant. No? I no va haver-hi manera d'entrar. I al final va ser, es va aconseguir imatge filtrada, algú la va robar, la va distribuir, però a més no va ser la millor manera de de, de poder ensenyar allò. No? I llavors una mica no saps si és perquè es vol controlar el discurs, perquè es pensa que la ciutat no és suficientment madura per acceptar allò. Eh, segurament és una combinació de tots aquells elements. I jo sí que crec que aquesta, aquesta reflexió i eh, és una reflexió conjunta i els mitjans estan bastant acostumats a fer-la. O sigui, com a mínim, deixa que els mitjans també tinguin part de, de veu amb tot això. I, eh, no ho sé, és... Ja, ja, puc continuar aquí, però m'estoy yendo. És es que és infinit. No, no ho acabaria... No, bueno, jo, de fet, anava a posar exactament el mateix exemple de la Covid, no? Eh, no no se'ns deixava entrar en lloc, estaven donant uns titulars que després no es corregien, amb, amb imatges de gent aplaudint als balcons, per tant, com, com s'estava explicant això? I era evident que volien controlar el relat perquè de cop un dia van dir ara podeu entrar a hospitals i vam entrar a hospitals però vam entrar a UCIs molt controlats per les portes que ens deien que podíem entrar eh, i a mi només em va per... vaig poder treballar tranquil·la però a base de, de temps de temps i de convèncer i de... inclús vaig utilitzar les meves o sigui, metges sense fronteres de, bueno, que perquè et feien com és que tu no saps respectar, no respectaràs els pacients i es comporto, l'únic que he fet és fer fotos a gent amb situacions així, bueno, llavors una... I, i jo crec que aquest... de fet està ben-hi i em, em sap greu parlar-ho sense haver-ho llegit ha bé, però polèmica amb la foto que ha guanyat el, el World Press Photo de l'Evelina, eh, que és la fotografia aquesta la, del bombardeig de la, de, de la maternitat, que l'estan traient dels cartells perquè diuen que és molt dura. Llavors, a, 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 aquesta tendència a sobreprotegir la, a la població, a infantilitzar la població, té algun benefici per a algú? Creure'ns que una imatge molt dura no, no la pot assumir la gent eh quan és una imatge que, ref, que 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 reflexa exactament una un un crim de guerra, no? Com està passant a la Gaza. Llavors, evidentment eh s'ha de protegir a les persones que hi ha fotografiades, eh, ho has de fer amb tot el tacte que puguis, però això no vol dir no fotografiar situacions de vulneració clara dels drets humans. És que a mi m'han arribat a dir que és que morts a unes pasteres no es pot fotografiar perquè com ja s'ha fotografiat ja no cal, ja ho hem vist. És com ja, però és que segueix morint gent al mar. Eh, segueixen havent i pateres plenes de gent. És l'única manera d'explicar la història del que passa al Mediterrani? No, Evidentment no podem explicar només aquestes històries amb imatges d'impacte absolut, no? que a vegades passa una mica que ens expliquen les guerres amb, amb fotografies que tota l'estona tota criden no? d'impacte. El risc una mica és que això generi rebuig també no? de cara a l'espectador si no es fa amb mesura o Clar. cuidant determinades línies. No? És que l'impacte que busqui sigui al revés si la persona apagui la tele o tanqui la revista. No? Exacte, vull dir que no es pot anar només amb impacte, però, però aquestes imatges dures, com deia l'Enric, és més difícil fer-les fer que mirar-les. Llavors, evidentment, s'han de seguir fent aquestes imatges. Però torno una mica a... Eh, lo important que és on es publiquen aquestes imatges, controlar el relat on es, on es publiquen aquestes imatges, com s'estan publicant aquestes imatges i assegurar-te que no només s'està publicant aquest tipus d'imatges. No? O sigui, fer, crear relats gràfics que no siguin només eh, nens, nens desquartitzats a qualsevol part del món. Bueno, de fet, de fet amb, amb el tema de Gaza, durant molt de temps i encara ara, eh, la, la, la prioritat dels fotògrafs allà és fer fotos de nens, eh, la quantitat de fotos de nens morts i ferits i tot això que tenim és, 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 és brutal. En algun moment jo vaig suggerir que intentessin també, clar, amb lo, que els hi pots demanar ja, m'entens? Què pots fer? Però que, que intentéssim documentar també com viu la gent, m'entens? I què és el que estan passant per la nit. Òbviament, les fotos més impactants són la de totes aquestes criatures que han estat que n'estan morint, però hi havia una mica de saturació d'això, no? Per, per accés. Ja, ja era com, com... Bueno, i encara els estem veient, de fet, no? Clar, aquí és difícil eh, saber si la saturació la tinc jo perquè les estic veient cada dia, les estic editant o estem saturant el mercat d'aquestes fotos. Aquí eh, qui, qui, qui sap on està el, la diferència, no? Però sí, és... Sí, però també mal... Clar, això és l'impacte d'ara, no? Però potser mal temps hi haurà un fotògraf a casa que les que fotografiera eh? moltment ara, però les habitacions que han deixat aquests nets buides i aquest relat gràfic serà molt més, eh, no? Aturarà més la respiració que potser aquestes imatges tan d'impacte, però és que es necessita temps també per crear aquest tipus de relats. Sí, per apuntar dos detalls, no al lío de lo que decía Enric, no? És és molt important el context. Nosotros en el proyecto que tenemos en el Geobarens, en el Mediterráneo, el barco de, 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 de salvamento en, en el Mediterráneo central, eh, es muy importante, claro, las imágenes son las que son, rescates, son imágenes duras, tenemos una guía eh, para una guía de, de uso ético de la imagen, que más o menos nos rige, más o menos no nos rige las imágenes, pero la base eh, para no caer en el relato eh, del impacto de terminar transmitiendo lo que no quieres transmitir, que es esa sensación de avalancha, que no la es, eh, bueno, es muy importante la contextualización, es decir, para nosotros es vital comunicar un rescate, pero a renglón seguido comunicar de dónde vienen estas personas, de qué países han salido, de qué han huido, de qué están huyendo, etcétera, etcétera. Las situaciones de violencia y de conflicto que generan estos flujos migratorios, ¿no? para nosotros es... La, es, es cuando la comunicación es completa, si no te quedas en el impacto, en la imagen fácil, que al fin que es fácil tergiversar. ¿no? Y luego me ha llamado la atención lo que decía Enric también, ¿no? de, de ese componente más artístico de las imágenes. Yo, me ha venido a la mente una imagen de una mujer en el hospital al-Nasser, que tiene a su sobrina de 5 años muerta, asesinada por, por los bombardeos israelíes. Y la, el único pedazo de carne que se ve son las manos de la, de la mujer. Ella está arrodillada, está completamente vestida hasta los tobillos y, y, la, y la pequeña está envuelta en una sábana blanca. ¿no? La foto es desgarradora y es conmovedora. Y, y no sé si con este componente artístico perdón, terminas llegando, te hace pensar más, terminas impactando más que con esa foto eh, eh, pura, dura de, de un bombardeo. ¿no? Sí, sí, yo sé que creo que es una foto vertical de Reuters. Sí, ¿no? de Reuters, sí. Iba a decir, es de Reuters. <laughs> ¿Eh? Que nada más, es de Reuters. Sí, bueno, hombre, también de vez en cuando también les dejamos de hacer algo. Pero no es vertical, la han recortado. Bueno, sí, puede ser, sí. ¿Algún editor salvaje por ahí? Bueno, no, sí, obviamente. Lo que pasa es que este tipo de foto artística está muy bien. Eh, eh, tiene un componente artístico, pero que es casi por accidente, digamos. Yo, yo tengo una foto de un, de un funeral en Kosovo que parece una pintura de, de un muerto ahí, las mujeres llorando, que todo el mundo dice que es muy artística, pero lo último que estaba pensando yo cuando la hice era en hacer arte, ¿entiendes? Y, y me parece que muchos fotoperiodistas ahora a veces confunden un poco cuál es la prioridad y hay esta obsesión por tener tu estilo y ser muy artístico y todo eso que es legítimo pero que a veces hace eh, eh, en fin eh, te hace confundir un poco cuál es la prioridad y qué es lo primero, ¿no? digo. Lo que pasa es que, no que, o sea, que al final eh, trabajamos con una cámara, con la luz y componiendo. O sea, que, que saber utilizar bien estas herramientas no, te, no quiere decir que estés si, siendo artista, ¿no? Decir, es como si los periodistas, los plumillos, bueno, los que escriben, les dijimos, no, es que tienes que escribir con faltas de ortografía porque es que si no eres poeta. ¿no? Hombre, <laughs> Home, no, no futa no yo, yo no edito ya. Lo que no, edito no, pero... lo que, lo que es... que hi ha prioritats i de prioritat de la nostra feina és documentar no fer-nos un nom com a artistes si estem d'acord això és el que fa de fet anava a dir, ja no sé si dir-ho que el Bernat, la foto del Pulitzer té bastant d'artístic és un rostre però diu fotografiat d'una manera molt artística que jo crec que fa que encara t'arribi t'arribi molt més bueno arrel del que deia l'Anna, eh, a veure, tu fas servir recursos visuals, no? fas servir des de composicions renaixentistes a, a moltes altres coses. L'objectiu és informar, i que és l'objectiu principal, i la història és quins aquests recursos tu fas servir per poder enviar aquesta informació i que el lector la, la capti. No? Hi ha imatges que et permeten jugar més, ni ha imatges que et permeten jugar menys, i al final és, és, és la, la suma de tot el que ens explica el relat. En aquest cas, si sí, és una imatge d'una dona que, que està ferida, és a la ciutat de Herson i no sé si suposo que apareixerà per, per aquí. No, la, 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 està amb l'Esteve, sí. I té una mirada molt perduda i, vulguis o no, en aquell moment la llum que hi ha, la mirada, les textures, doncs que et crea un, un impacte, però bueno, per, en realitat el que has de fer és llegir el peu de foto i, i no només llegir el peu de foto, sinó llegir la notícia i són petites, eh, petites finestres no? que criden al lector i dius «Ei, vine i, i interessa't». No? I, bueno, I això va passar aquí i, i més coses estan passant. No? Però sí, òbviament utilitzem certs recursos. També molt impactants les imatges que va fer 5B dobles a Butxa, a Ucraïna, a fotos de Santi Palacios de la revista de, de, de l'Anna. Fotos que us van valer també que a Rússia diguessin que eren imatges eh, falses. Com va ser? No? Aquest treball no devia ser fàcil, no de fer-lo ni tan sols després d'editar-lo de, i publicar-lo, no? i devia, devia haver-hi cert debat. Bueno, el, el cas de Butx, vull dir, també estava Felipe d'Anna, estava Rodrigo A, vull dir, hi havia fotògrafs d'AP... Eh... I el tema és que el Santi va entrar el primer doncs perquè és freelance i suposo que no va fer cap eh, anàlisi de seguretat abans de fotre's a butxa i, i va entrar no? per, per nosaltres. El, si això a nosaltres clar la revista ens venia una mica gran perquè el Santi de cop em truca i em diu tia eh, tengo esto no sé si lo podré col·locar en un gran mèdio per, per tot el que implica no. Eh, 5W lo quiere yo, eh, el Santi. No? I llavors, clar, el Santi Palacios és un fotògraf, és quasi el fotògraf que, amb, el que més treballa 5W. De fet, jo quan vaig fer la meva baixada de maternitat va ser el Santi Palacios l'editor i és un fotògraf que tenim total confiança. Segurament, si això m'arriba d'un fotògraf que no conec, eh, dic, ui, no, m'espero que ho publiqui algú gran eh, perquè jo no sé, no, no sé qui és. No, no, Però, clar, el cas era el Santi Palacios. Llavors, la nostra preocupació era publicar clar, no teníem res contra... Havia entrat al Santi, havia fet fotos i havia sortit, no havia parlat amb ningú, eh, llavors era com, bueno, publiquem i ho vam publicar, les fotos, que eren fotos que podien, que demostraven, no?, podien ser fotos que demostressin crims de guerra perpetuats per Rússia, i les vam publicar amb el relat del Santi de, de què va anar trobant a cada pas. Després eh, nosaltres va coincidir que nosaltres estàvem a Ucraïna, la Maribel Izco el Santi va dir venir, i llavors 5 W eh, estàvem tots a butxa i perquè era, hem d'entrevistar la gent, hem de saber què està passant, el Santi seguia fent una mica més el relat de els morts que s'anaven trobant, la Maribel i jo vam decidir que, que entrevistàvem a la gent, que parlàvem amb la gent, que parlàvem més... la nostra crònica era una mica més los vivos de Butxa, no? per intentar, explicar, intentar entendre què havia passat allà. No? Llavors, entre els tres i els editors d'aquí, vam aconseguir fer un relat una mica més complet, si es véssim deixat el Santi Sol allà, que el Santi Sol allà li van, no, no, podia gestionar això. No? I així va ser com Butxa. I, de fet, vam tenir els dubtes que vam tenir no va ser en publicar, sinó amb fins on publicar i què publicar. De fet, vam tenir només un dubte d'una imatge que vam acabar publicant, que era d'un noi que estava... Eh, que, que li havien lligat les mans i... i, i est... Bueno, eren vuit persones en un pati, segurament recordareu totes aquestes imatges, i el noi tenia les mans lligades i era clarament... Eh, o, bueno, clarament no, però podia ser una foto que mostrés un crim de guerra i vam dubtar perquè se li veia el tatuatge. I llavors vam dir, és que el reconeixeran, o sigui, la gent que el coneix pot reconèixer aquest noi. Vam dubtar, la vam acabar publicant i el fet del de, temps, i, no, perquè al final a Butxa ens hi vam passar 15 dies, vam acabar coneixent els familiars d'aquest noi el dia que enterraven aquest noi. Però això no ho haguéssim aconseguit si no haguéssim dit, bueno, doncs tots els recursos de 2022 de 5W van a Butxa. I va ser la història que vam intentar cobrir de la manera que ens agrada fer les coses, però va ser l'única que vam fer a Ucraïna, també. I ben feta. I van el vostre paper primera, a primera línia, em deies abans eh, que també depèn molt de, de com amb els doctors, amb el, amb el col·lectiu sanitari i humanitari que teniu allà, com, com, us, com treballeu no?, per fer aquesta doble funció? Exacto. Aquí me gustaría decir, el 7 de octubre teníamos en, en la franja de Gaza, bueno, tenemos en la franja de Gaza 300 compañeros y compañeras, no, médicos locales. Eh, cuando Israel ordena evacuar eh, el norte hacia el sur, pues lógicamente muchos de ellos van hacia el sur con sus familias, pero otros eh, se quedaron en el norte a pesar de la orden de Israel a pesar de los ataques trabajando como decía antes somos gente tozuda trabajando y salvando vidas ¿no? eh, digo esto porque ha sido gracias a ellos y a su tesón y a su valentía por lo que hemos podido contar lo que ha pasado en el norte y está pasando ahora en el norte y en el sur no eh, y lo hemos hecho a duras penas, con salvando cortes de energía, cortes de internet, con meros eh, mensajes por WhatsApp, eh, mensajes de audio, mensajes de texto, en el mejor de los casos, vídeos grabados con un móvil ¿no? que nos explicaban, pues nos dan su testimonio, nos mostraban cómo estaba el, el hospital y obviamente también para, para saber que seguían con vida ¿no? día tras día. Entonces, ha sido, ha sido vital el trabajo en comunicación, en este caso, de los doctores y doctoras que se han quedado allí, ¿no? de nuestro personal sanitario. Tenemos un, un vídeo del doctor Obeid, que grabó desde Al-Shifa, que da buena cuenta de, de la situación en, en aquellos días y, y en estos también, porque la situación sigue, no, no ha mejorado. Y volviendo al tema de antes, no es decir, para mí es un, es un balance entre una imagen cruda, pero en el que no se ve el rostro de los pacientes, eh, enriquecida con el audio del doctor, y bueno, pues yo creo que es ese balance del que hablábamos ahora, ¿no? En, entre informar y evitar imágenes demasiado duras que, que se puedan tergiversar, pues yo creo que es, es buen ejemplo. ¿no? no sé si tenemos por ahí el vídeo, Nago. Our OT was full, so we start to operate the urgent cases in the land in the corridor. This lady, which you see, it's the mother which put his uh, young daughter, about 13 years old, in the wheelchair. And in the land here, I operate. Or the younger son, it's a nine-year-old, which have a semi-amputated foot. We lack of instrument, and we have a lot of cases, so we just amputated under slight sedation. You can see this, the other guy, he's the anesthesia, try to let his mouth open to prevent him from strangulation. So we amputate him in face to his mother and his sister because there is no space and the sister is waiting for another operation. You cannot imagine this, the girl, this 13 years old, wait for operation and see me, that's I amputate the midfoot of his brother. But actually this is the situation. This is our best, we cannot do more. And we hope that you can deliver this, this photo to the world, all the world. I a tot això, van com queda afectat el vostre principi d'imparcialitat en, en la vostra actuació sobre el terreny? No? Com afecta formar part del relat periodístic que acaba amatent-se des de vosaltres? Sí, bueno, el, el, el debate sobre la neutralitat en este cas lo tenemos internamente y ha surgido también eh, pues en mano de socios o de, o de seguidores en las redes. ¿no? Nosotros entendemos, bueno, la neutralidad para nosotros es un principio humanitario que nos permite trabajar en conflictos. Es decir, las partes de un conflicto te dejan acceder a la población que necesita asistencia médica porque saben que tú con tu trabajo no vas ni a favorecer ni a una parte ni a la otra. ¿no? Es decir, para nosotros es una herramienta para desempeñar nuestro trabajo, que es brindar atención médica y salvar vidas. El ser neutral no quiere decir que no demos testimonio. Cuando vemos violaciones del derecho internacional, internacional humanitario, como estamos viendo en Gaza, ¿no? decía antes que, que prestar testimonio es un valor fundacional de Médicos Sin Fronteras y este es un claro ejemplo. Es cierto que solo estamos en Gaza, en, este, en Gaza y Cisjordania, pero bueno, cabe señalar también que el día 7, después del infame ataque de Hamas a, a Israel, nosotros ofrecimos. Uh, nuestro apoyo médico a las autoridades sanitarias que declinaron obviamente el, el, esta, esta oferta de, o, o, o esta ayuda de Médicos Sin Fronteras y, y digo obviamente porque el, el, el sistema sanitario de Israel es un sistema sólido que cuenta con suministro médico sin ningún tipo de corte y que cuenta con efectivos de sobra para atender a los más de 3.500 heridos de ese ataque terrible. ¿no? Eh, este sistema no lo tienen en Gaza. Este sistema no lo tienen en Gaza, es un sistema completamente colapsado. No olvidemos que Gaza llevaba 16 años de bloqueo y rally. Nosotros estábamos ya en Gaza porque las, las necesidades humanitarias eran y son terriblemente grandes. Y en Gaza lo que estamos viendo pues son bombardeos indiscriminados, son desplazamientos masivos de la población hacia el sur, es ataque de hospitales. Eh, ¿Cómo no vamos a denunciar esto? Como me digo, sin fronteras, ¿cómo no vamos a hacerlo? De seguida obrim torn de, de preguntes als que sou aquí, per tant podeu anar-les pensant eh, per acabar. Si organitzacions humanitàries com Metges Sense Fronteres han d'acabar servint de font, fins i tot gairebé fe, fent de periodistes o fotoperiodistes, és perquè els que els toca fer o no els deixen entrar o els assassinen com està passant a, a Gaza. Ja hi ha hagut 63 fins avui professionals assassinats a, a la franja com, com us impacta no? a nivell emocional veient que companys vostres, que són de fet els que ens estan proveint de tota la informació que podem saber de dins Gaza, eh, estan sent assassinats d'aquesta manera. No? Com a companys, com, com, com ho viviu? No? Imagino que amb, amb molta duresa, amb molt de, amb molt de dolor. No? Home, doncs, pues, pues, òbviament. You know, eh, molts els coneixem, no només Eh, els, els que estan ferits les penúries que estan passant per, com deia abans per, per poder menjar òbviament hi ha una part emocional perquè els coneixem i són amics i, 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 i en fi eh, és inevitable tenir, de sentir en fi preocupació per, per aquests amics ara bé, eh, bueno, en aquest cas clar, jo sempre faig la diferència entre els periodistes que cobreixen perquè no els hi toca més remei eh, eh, una cosa com el de casa, perquè és a casa seva i és la seva feina, i els que estem barallant ara intentant entrar per anar-hi. Eh, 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 tornem al concepte de fotògraf de guerra. No? Nosaltres, eh, el fotògraf de guerra va a aquests llocs perquè hi vol anar i té uns riscos i té, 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 té una duresa i, i, té una duresa emocional, familiar, etc com qualsevol altra feina, amb, amb nivells diferents, Llavors, jo, jo, en aquest cas dels, dels fotògrafs o corresponsals de guerra que van eh, de conflicte en conflicte, pues, doncs, bueno, és... Home, sí, si, a mi, eh, jo tinc amics, amics morts a, a conflictes i, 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 ho he patit, també he tingut amics morts per altres coses, no? Eh, i, i també emocionalment m'ha tocat, però no, en fi, no, no sé si m'explico de la diferència entre una cosa i l'altra. Sí. Els, els locals estan prou reconeguts, els fotoperiodistes locals, o encara els seus noms costen no. molt de que sortin als llocs. En general, el fotoperiodista ja té un punt més marginal de moltes altres categories de periodista, editor, no? però el local sembla que encara estigui un escalafó més avall, és així? Jo crec que sí, jo crec que sí, perquè, entre altres coses, i eh molts d'aquests locals no treballen per mitjans internacionals, per tant, la seva feina queda molt desapercebuda. I després eh, tornem un altre cop a aquest exercici de dir per part d'un de, de, de les parts de dir oh, la vostra feina no és professional perquè vosaltres sou una part implicada. Matitzar que crec que és el CPG, que són 63, crec que són 3 israelians, ai, perdona, 4 israelians, 3 a l'Iban i, i la resta són, són, són a la franja, a dins de, a dins de la franja és, una, és, és una passada, o sigui, no, són, són molts eh, i no sembla que, que, un, que una identificació de premsa serveixi per res, amb la qual cosa també és, una hora, és un missatge i condiciona segurament a, a l'hora que tu estiguis a, en terreny de dir bueno, que sàpigues que això no, no vol dir res. No? Que, bueno, que més o menys ho saps i, i, no, i no, no és nou que que, que ja morin periodistes de forma intencionada, de forma col·lateral, uh, com, com vulguis, però sí, són números que són Però realment són a les mans. coses com aquestes tiren enrere el fotoperiodista o el fet de que bombardegin una torre de, de Reuters o d'AP o de, a, sigui aquí o a Gaza, aquestes actuacions contra mitjans de comunicació molt evidents per espantar els que treballen, té efecte en, en els que treballeu sobre el terreny? Sincerament, jo crec que sí, o sigui, l'important és anar a un lloc i tornar amb la història. Si tu no tornes amb la història, malament, no? perquè no, no, no s'acaba la missió. i Per tant, t'has de plantejar com ho fas i, entre altres coses, eh, un dels problemes que nosaltres tenim moltes vegades són aquests anàlisis de seguretat que fa que tardem més en arribar als llocs. Nosaltres, eh, jo me recordo que eh, teníem tot un equip que estava a Kiev molt abans que comencés la, la, la guerra perquè pensàvem que podia passar, però tornem al mateix, en el, en el meu cas, jo vaig arribar just a, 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 el al dia de després i, i vam estar uns dies eh, esperant a la frontera per fins que teníem tot l'anàlisi de seguretat per poder creuar no? I, i fa que, que la teva feina sí que sigui més segura, però òbviament sigui més lenta i per tant et perdis coses. No? i, i bueno, jo crec que forma part de, dels objectius quan tu deixes clar que, que tu pots ser un objectiu com s'ha dit en alguns dels casos i, i s'ha mostrat bon, jo, jo potser en el cas de l'Anna en 5 W és, és diferent però jo, jo he crescut professionalment en un món molt comp competitiu okay? molt competitiu entre agències, sobretot les, les grans agències AP, Reuters, France Press. Eh, competitiu a nivells a vegades brutals. Jo m'imagino que també passa entre, entre els canals de televisió. En eh, un món anglosaxó eh, ser competitiu moltes vegades és el que distingueix el bon professional del que no ho és tant i, i, i jo això ho he, ho he sentit jo mateix. Jo he estat a Bòsnia fent fotos d'un nen de 7 anys que l'acaben de matar i, i, i la protecció que et dona la càmera i el que estàs fent, el primer que vaig pensar va ser què foton que tengo, m'entens? I no està la competència. Després processes tot el resto, perquè efectivament també ho, ho processes, però, però, però si di, di, dius que... Eh, si espanten aquestes coses, bueno, depèn, depèn del nivell de, de, de competitivitat i ganes que tinguis de tenir una foto que no de tenir ningú més. Després ve la qüestió de que estem documentant i, i, tot això, però moltes vegades va una mica pel, pel rotllo eh, egoista de tenir una foto que és forta i que no de tenir ningú més. I això estaria bé que la gran majoria de fotògrafs que són així ho reconegueixin. no, bueno, no, no, jo volia tornar als fotògrafs locals, eh? no, no, no la competició, perquè jo la porto malament, la competició. <laughs> no. Jo no, quan hi ha molts fotògrafs jo no sé treballar perquè m'angoixo. Eh, no, vull dir, tornant als fotògrafs locals, que evidentment estarem tots aquí d'acord que no estan prou reconeguts, evident, perquè, entre altres coses, acostumen a no treballar als grans mitjans, tot i que hi ha una tendència que està canviant, World Press Photo, no? aquí està l'exposició de World Press Photo, ha canviat per regions, bueno, podem analitzar si això és un encert o no, però el que sí que està fent és que, bueno, que comencin a sortir més noms de fotògrafs que potser no sortirien amb, amb la tendència que hi havia abans de WordPress Photo que jutjava a tothom igual, no? en el mateix jurat. Llavors, i, no és només, o sigui, torno una mica a, a enllaçar amb el que he dit al principi, o sigui, el fet que hi hagi fotògrafs locals en els relats significa que veurem més capes de lectura. No? Cinc B dobles, com tenim temps i tinc temps de llegir, de mirar fotos i d'analitzar i de buscar dones fotògrafes i no sé què, Eh, poso molt, molt, dos exemples, eh, però bueno, poso un per, per anar més ràpid, però hi ha una fotògrafa que jo, quan va sortir cinc b dobles la guerra de Síria, eh, bueno, hi havia guerra a Síria, i havíem vist, quan parlem dels límits de la imatge, doncs a Síria també va haver-hi molt debat amb on estava el límit, què s'ensenyava, què no s'ensenyava... Bueno. Llavors jo, com a editora de la revista, eh, Mira, com us traem de públic a Síria, però què publiquem de Síria, no? O sigui, ja s'ha publicat tot, tot el relat de P del, del, dels grans fotògrafs, començaven a no haver-hi fotògrafs internacionals perquè hi havia els segrestos, bueno, fins que vaig trobar la feina de la Carola Alfarà, que era una fotògrafa eh, siriana molt jove, que havia, fet, havia treballat de fixer amb grans fotògrafs, i ella tenia un relat que de cop vaig, vaig veure imatges de Síria, que respirava en silenci, no? que no, no passava res les imatges, eren com escenaris de postguerra, bueno, de, de després del bombardeig, no? i concretament hi havia una fotografia on hi havia una butaca, que podia ser la butaca de casa de la meva àvia, amb tota la parella, amb, amb, una cortina d'aquestes de comerç, tota plena de, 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 de i era com, què és això, què ha passat, la guerra ha entrat a les cases, no? Era com... i en aquella foto m'hi vaig parar, vaig començar com a preguntar-me i va dir, hòstia, m'interessa aquest relat, no? però jo no hagués arribat a la cara del Farà si no l'hagués buscat molt, perquè no era el que jo estava veient. No? Llavors, crec que hem de fer també un esforç per trobar aquest tipus de relats i, i mitjans com nosaltres, que no podem competir a tenir la millor foto ni... ni dir, ja hi ha gent que ho fa i que ho fa superbé, eh, buscar aquests relats com a responsabilitat eh, social, quasi, no? de dir, bueno, pues doncs existeix aquesta manera d'explicar. Volia dir, no volia mirar el mòbil perquè queda fatal, però ja abans de la franja de Gaza, potser vosaltres sabeu quina fotògrafa és, hi ha un relat d'una fotògrafa que va fer un relat de com es vivia a la, a la, franja de Gaza, que era tot optimisme, que jo no dic que s'hagi d'informar només des de l'optimisme, però que era la quotidianitat a Gaza, que és, un, que és un treball que es va veure molt i que li va donar eh, molt reconeixement a aquesta fotògrafa, que ara no me'n recordo com es diu, però que et canviava una mica el xip de bueno, a... bueno, ara òbviament és el que passa, no? però que gas és més no? que aquesta ocupació. L'ocupació té moltes altres vessants no? i una vessant és que agafen un vaixell eh, i la seva diversió és fer els quilòmetres que hi ha la, amunt i avall. No? Pues així també coneixes una societat no? i aquest tipus de relats jo crec que són molt importants. Històries que segur que ens explicaran eh, en properes setmanes i mesos. Ara sí, si obrim el torn per fer preguntes. Segur que heu tingut temps per, per pensar-ne alguna, per tant, endavant qui vulgui. Si aixequeu la mà i us veiem una mica amb la llum, doncs... Busco la fotògrafa mentrestant. A veure. Perfecte. La primera pregunta per aquí? Sí, endavant. Endavant. Extremadura, uh, coberta, la, la, nena vietnamita corrent i cridant coberta de cremadures i l'impacte que aquesta foto va tenir a nivell mundial a tot arreu i especialment als Estats Units on es pot dir que probablement va ser un dels elements que va fer que la societat americana fes un tom en la percepció de, de la guerra de Vietnam. Uh, actualment en la amb el amb el, el, món d'imatge en el que vivim és possible aquest tipus de creieu que és possible a través d'imatges aquests impactes Jo crec que sí, jo crec que no, no passa potser amb la força que, que, que passava abans, perquè ja el, el, la quantitat d'imatges, com passem d'un tema a l'altre, és, és la, la, vida de les històries és molt més curta, també és una de les remedatges de, de, del WordPress que et, do, et permet revisitar-les i, i expandeix la, la seva vida. Però sí, o sigui, jo per exemple, eh, a més, ho veus relativament ràpidament, no? O sigui, de la mateixa manera que les nostres imatges arriben a tot arreu molt ràpidament i desapareixen molt ràpidament, de seguida veus si una imatge té una reacció, no? Perquè et comencen a caure comentaris, es comencen a, a, a compartir a diferent escala. No? O sigui, jo recordo una imatge que va tenir molt, molt, molt ressò, una, una imatge que vaig fer a, a Ceuta, a, quan, quan haver-hi tot a, a, aquest jovent que va, que va creuar, i era una imatge d'una voluntària de la Creu Roja que abraçava a, a, un, a un noi que acabava de creuar. No? I a més, clar, que que, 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 que aquesta imatge va circular molt i va circular de les dues maneres. Va, va circular um, molt contextualitzada i tot el contrari. No? Però Bruxelles no va forçar un debat. No? O sigui, bé, hi ha gent que va començar a inventar-se la relació de, de la noia de la Creu Roja, a inventar-se... Uh, el, el, passat criminal d'aquesta persona que acabava d'arribar i no tenia, ni, no tenia res, però també va despertar tota una sèrie de, de, de discussions del que va passar. D'una vista, també d'una forma molt paternalista, diria jo, i molt, molt occidental. No? Jo vaig començar a rebre missatges de dir com podem ajudar la noia, no? i sembla, no, em sembla que no, no ho hem explicat bé. Però també és veritat que aquesta, la mateixa imatge eh, en algunes zones d'Àsia es va percebre d'una forma diferent. I, I sí, jo sí que, sí que crec, no, no, no tan icòniques no, com la del Nick Wood, eh, però, però sí. Però jo, precisament d'aquesta imatge, bueno, jo crec que tu has parlat en algun moment, eh? perquè a la revista fem la imatge a la setmana, que la meitat d'imatges són de pe <laughs> I, i aquella setmana tu vas fer una imatge on hi havia una devolució en calent a la, a la... Vull dir, això pel control del relat, per aquí. Vull dir, el Bernat va fer aquella imatge de la Luna i l'Abdú, que es va parlar molt de la, de la Luna, de que era la voluntària, el noi senegalès, vale. i aquesta imatge va anar molt a les xarxes socials i tal. Però, en el mateix moment, o dos dies després, o no recordo quant temps va passar, però era la mateixa setmana, el Bernat va poder... Foto bueno, el Bernat i altres, però bueno, veu fotografia d'evolucions en calent, no? dins de la tanca, on els nois anaven amb les mans aixecades i els policies els explicaven per on havien de de sortir, que després s'ha demostrat que aquests nois no van rebre cap... Vull dir, no sabíem si eren menors, si no eren... Vull dir, estava fotografiant una vulneració clara de drets humans i la imatge que va córrer era la de la Luna i l'Abdu, que molt bé, però és que informativament, la que era interessant i molt més potent era, era l'altra. Clar, per exemple, a Espanya es va publicar molt aquesta imatge, però, per exemple, a, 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 crec que era Alemanya i a Alemanya i, i, i a alguns altres llocs d'Àsia, la imatge que es va distribuir era la gent que tornava i com a membres de l'exèrcit anaven donant porraços a, a la gent que estava tornant, no? o al revés, a algú que a, a, el tornaven a calent. Aquesta imatge en concret eren de, de tres xavals que, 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 que caminaven no, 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 no era una devolució en calena, era al revés, aquests ja era de nit, van passar voluntàriament, però era la por aquesta que tenien Sí, sí, tornaven. Aquests, sí que és veritat que van decidir tornar voluntàriament, però, però era el moment de pànic, autoritats, aixeco les mans, a, veure què em passa, que no em passi res. No? Però un xaval que creu en la valla, que no sé si és menor d'edat, que decideix tornar voluntàriament al Marroc, vull dir, bueno, no, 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 vull dir, potser no és una devolució en perquè no els estan obligant a cops de porra, però... Eh. Ah, correcte, sí, sí, totalment. Sí, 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 sí. Tornem, però hi ha, tornem hi ha una, ima hi ha una Imatge, sí? Perdona, hi ha una imatge completament icònica que es va, es va fer no fa massa, que és la d'un nen aquest a Turquia, a la platja. L'Ailan. Sí, que, que va fer una imatge icònica, o sigui que això segueix el passant pas, i, hi ha, i, hi ha, i hi ha imatges que són icòniques, igual que la, la nena del Nàpal, que és com es diu la foto del, del Nikut, que per cert, eh, aquella foto va estar parada un bon temps perquè estaven discutint si es podia publicar o no, i va ser un editor famós de l'AP, el Horst Fass, alemany que, que va decidir publicar aquesta foto i ja estem parlant de l'any 69 que ja teníem aquests, aquests debats, o sigui, que, imagina't. Més preguntes de, del públic? Aquí. Allà hi ha una mà. Hola, eh, bueno, hablo en castellano que tengo creo que más claridad para hacer la pregunta. Primeramente, muchas gracias por la, por la charla de ustedes y por el trabajo que hacen. Eh, mi pregunta es, ¿cuál, ¿cómo ustedes ven la, el rol de, de las redes sociales como el Instagram y cosas así, uno en, en traer un poco la inmediatez quizás aún más acelerada del proceso del fotoperiodismo y cómo que eso quizás influencia el futuro del, del fotoperiodismo, como, si uh, tienen alguna opinión sobre esto y también sobre cómo que esto puede también traer el, el, una, un layer de com, complejidad vinculado a fake news y, y otras malas interpretaciones ¿no? de, de lo que se hace. Creo que la, la, el, el, bueno, lo que pasa ahora en, en Palestina es un ejemplo, creo que, bastante nuevo de, de, del rol de las redes sociales en, en esto, pero creo que quizás ha quedado para, para largo, ¿no? Entonces, bueno, no sé. Gracias. Hola, muchas gracias. Eh, no solo en Instagram, un poco las la redes sociales. Es decir, la, la desinformación ahora viaja muy rápido, ¿no? Entonces, sí que es verdad lo que comentábamos antes, que nosotros venimos de una época de, de mandar todo muy rápido. Yo creo que esto está cambiando. Creo que ahora es mejor... Eh, Mandar sabiendo lo que estás mandando, que es mucho más fácil cuando son materiales que crea tu propia, miembros de tu propia agencia, pero claro, cuando son imágenes que tú recibes y no entiendes bien el origen, es más importante pararlo y, y, no, y solo mandarlo cuando realmente estás 100% seguro. entonces ¿Cómo, ¿Cómo combates un poco esta desinformación? ¿no? Pues lo, lo que decía, la combates analizando las fuentes, analizando las metadatas, que son un, una información que, in, incorporada. Lo que pasa es que esto también se puede alterar. De hecho, ahora hay una iniciativa que ya lleva unos años, pero todavía no se ha implementado eh, de todo, que se ha... C2PA, eh, creo, lo tengo aquí. Colección para Procedencia y Autenticidad de Contenido. Es un conjunto, eh, una iniciativa entre grandes grupos editoriales y tecnológicas que lo que crean es una huella digital eh, que va incorporada en, pues en los teléfonos móviles, en archivos de audio, en cámaras, que básicamente lo que, lo que hace es crear este pequeño registro que lo que lo incorpora dentro de este archivo. Entonces, cada vez que alguien toca el archivo, tú puedes ver ¿no? y hasta y seguir eh, todo, toda la alteración que se ha hecho. De forma que también el lector pueda... Eh, porque el lector también es un elemento de, de comunicación a la hora de compartir un contenido que si sí sabe que es verifico, ¿no? verificado o no, no. Entonces, son pequeñas estrategias que, que uno hace. Yo, yo creo que... Ahora, por, por no hablar de la inteligencia artificial, porque entonces ya no terminaríamos nunca. Yo creo que este negocio, si no se hace algo radical, está en, en un proceso de extinción, casi, porque en algún momento no sabremos distinguir qué, qué es real y, y, y qué no lo es. Y entonces, pues bueno, mi, mi teoría es que deberíamos volver a hacer fotos con película, pero vamos, eso me parece que, que no, no, no tiene mucho cuorum. Mucho yo siguiendo un poco, eh, hay muchas formas de manipulación, algunas ya las hemos hablado. Tú manipulas cuando decías contar una historia o no contar otra. Tú manipulas. Eh, eres manipulado cuando ves una historia y es algo que está totalmente preparado para, para ti. Tú manipulas eh, en el momento en que tú decides eh, eliminar algo, ¿no? O sea, yo creo que si la, la manipulación ha existido siempre. Eh, hay la manipulación durante la toma, hay la manipulación eh, en los procesos de postproducción, es decir, eh, si viéramos el archivo de los periódicos deportivos, muchas de esas fotografías de deporte veríamos pelotas que en realidad no estaban nunca ahí, se colocaban en el laboratorio, ¿no? después vino el Photoshop, ahora los, los deepfakes. El problema es el acceso. El acceso es realmente lo que te garantiza rebajar mucho de esas capas. Cuando tú no tienes el acceso, tienes que implementar todo ese trabajo eh, forense. Que, que te requiere un tiempo, requiere una infraestructura y te ayuda a decir si es verídico o no. Un ejemplo que nosotros practicamos ya hace unos años, yo eh, vivía en, en la India y me tocó dirigir la, la, la cobertura del de, de exodo de Rohingya, como sabréis muchos, es, es una población eh, minoritaria musulmana eh, que vive en, en Myanmar que es de mayoría budista y hace uno y según Naciones Unidas es la población más perseguida. De, del mundo. ¿no? Entonces ha tenido varios éxodos hacia Bangladesh, donde hoy en día viven más de un millón de refugiados. Entonces eh, en el 2017 uno, hubo una gran crisis, eh, empezaron, eh, bueno, creo que fueron 10.000 personas que murieron, unos 300 eh, pueblos totalmente arrasados y nosotros solo teníamos el acceso en Bangladesh, prácticamente no podíamos cruzar Rajai. Y una de las formas eh, para poder conseguir eh, entender lo que estaba pasando era obviamente hablar con los protocolos que nos llegaban pero a nivel visual era era pésimo que hicimos pues básicamente todos tenían sus teléfonos móviles entonces empezó un gran trabajo de analizar esos vídeos, compararlos con imágenes satelitales, mirar un poco los archivos meteorológicos para ver que todo coincidía, comparar múltiples vídeos y poco a poco, a partir de ahí, decir, bueno, esto sí, esto no, esto, etc. Pero claro, es un nivel muy, muy alto. Entonces, yo creo que es poder estar... allí poder tenir esa llibertat de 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 moviment sumado a tota a altres coses com lo que acabàvem, no, de de arxius. Gràcies, Bernat, i farem la última, eh, ens diuen que hem d'anar acabant més que res, perquè molts heu de visitar el World Press Photo en uns minuts. Amb eh, la darrera pregunta eh, als ponents. Gracias, no te había visto. Quería preguntar, porque antes estaban hablando de dónde entra el punto en cuidar, o sea, publicar una foto para cuidar a la población, dónde entra el punto en donde ya se publica eh, incitando al morbo y al sensacionalismo. Por ejemplo, como dijeron antes, el tema de las fotos de los niños muertos. Ahí en la franja de Gaza o como cuando pasó acá el atentado en Barcelona, que al momento se publicaban las fotos de los cadáveres. ¿Cuál es el punto en donde entra el morbo para ustedes? Bueno, eso depende de, del grado de morbo de cada uno cuando lo vea. ¿no? Digo yo, hay gente que, es, que ve un, una foto desde un punto de vista morboso y, y otros no la ven así, sino que lo ven como un documento. Obviamente... Eh, hay fotógrafos también que van por el morbo. Este negocio no es perfecto y hay de todo, como en todos sitios. Y, y hay fotógrafos que tienen tendencia al morbo. Y el mundo, mundo del periodismo está basado también en los niveles de audiencia. Y hay muchas audiencias que, que, que lo único que le llaman la atención para, para hacer clics es el morbo. Y, y, y con que hay clientes, pues también se ofrece eso. Nosotros no estamos en ese negocio. Entonces, el límite. de lo que algo puede tener morbo o no, en fin, eh, eh, lo pone el que lo ve. Yo, desde luego, nunca he hecho una foto con ningún fan de morbo y el límite está en, en, en cada uno, supongo. I ens diuen que tenim temps per una última pregunta aquí a la sala. absolutament, totalment. Bueno, però sempre, sempre aviam, en qual, qualsevol conflicte bèl·lic, un fa el que et deixen fer. I si no, te, intentes entrar als puestos d'una forma clandestina, quasi. Això ha passat tota la vida. En aquest cas, òbviament, és més flagrant perquè l'accés a Gaza sempre havia estat permès i es podia fer i ara no, no, no et deixen. C Censura, Sí, bueno, és una lluita per, per, per l'accés. L'accés és una de les coses, com deia el Bernat abans, i, i bueno, com tots sabem, que és el més fonamental. En aquest cas, Metges Sense Fronteres pues, pues, tenen un accés degut a que són una ONG i a vegades pues, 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 tirem d'això. És, és, és censura. Bueno, no sé, és, com, és una pregunta una mica... És com dir... Bueno, és, L'antisemitisme és eh, anti, ser antisionista és ser antisemita. Doncs no ho sé, tu, depèn de, de com ho vegis. No? Jo crec que sí, que, crec que sí que censura i, i crec que, que passa a tot arreu, o sigui, passa a casa nostra cada dia. A mi m'agradaria poder entrar en un centre de, de, de gent que ha creuat en aquest país i no poden o uh, no tenen els permisos per, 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 transitar els carrers i saber com els estem tractant i, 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 no, i no tenim aquest accés, no? I hi ha moltes altres, altres llocs, o sigui, no, no, la censura comença eh, amb, amb la censura pròpia. Moltes vegades quan tu apliques per, per un visat eh, en una ambaixada i ja et pregunten segons quins països, segons quines històries, et pregunten, bueno, i vostè què va fer allà? No? Llavors, eh, en funció del que diguis, a millor tarda més, tarda menys, arriba o no arriba. O sigui, jo me'n recordo que per poder anar a Bangladesh sempre deia que anava a fer un partit de críquet. Em passava migdia dia fent partit de críquet i la resta feia la història que volia. No? I i a l'hora que et donin unes credencials, o sigui, per exemple, ara a Ucrània, tu vas renovant les credencials cada X temps i van revisant les històries. Tu tens una guia de les coses que pots fer i de les coses que no pots fer, que per un cantó és propi d'un estat en què està en guerra i en coses que sí que realment són de seguretat nacional i d'altres que són intents de controlar el relat. Llavors, eh, la, jo crec que en, parlant de censura hi ha molts matisos i moltes maneres d'aplicar-la. Última pregunta a la compañía que se ha quedado dos copas con la mano achacada. y me han dicho que solo conteste uno, eh? o sea sigui que o la respuesta cuando volguis. Ahí está, gracias. Eh, les quería preguntar ustedes que son quienes ejercen el oficio como profesionales, pero también como personas, ¿qué, qué controversias sienten hacia su mismo trabajo? Si es que existen o no, sobre todo porque me imagino que va a haber como un gran contraste en algún momento de su vida entre lo que ven o, lo que se, o lo que, de lo que son testigos y, y sus vidas, cómo llevan su día a día, que quizás no es siempre ese. Eh, si quieren o no compartir en algún momento que ha habido quizás un, un punto en el que... Si tienen alguna regla o alguna forma de trabajar en la que hayan sentido que tienen que ir un poco más lejos, porque quizás esto éticamente no, pero esta es una foto necesaria, pero es necesaria, pero para quién, pero si es algo que contarían o que contarían, como si en algún momento hay algún debate interno entre qué elección hacen, para quién la hacen, si la hacen para ustedes, si la hacen para los demás, y, y qué es lo que rige la mayoría de las veces eh, esa decisión, ese juicio. Eh, bueno, para mí yo estoy todo el rato constantemente preguntándome si lo que estoy haciendo está bien hecho, o sea, en el sentido de yo, bueno, lo decía Che principi al principio yo he hecho muchos temas de movimientos, de migraciones. Y si hay un tema bueno uno de los grandes temas estigmatizados en los medios son los, las migraciones, ¿no? Que acostumbramos a fotografiar y yo lo he hecho en las fronteras o en las rutas y son movimientos son momentos muy concretos de sus vidas en los que se ve una masa y aunque tú puedes estar haciendo esa foto para denunciar pues todo lo que están sufriendo esa foto puede ser muy fácilmente manipulada y a mí me ha pasado eh, con un relato absolutamente contrario al que tú persigues como, como con tu historia ¿no? o con tu imagen. Entonces, yo estoy todo el rato preguntándome cómo contar estas historias de otra manera, eh, cómo utilizar pues, casi otras narrativas, incluso otro, uno de los proyectos que yo hice, que es hashtag Bossa, eh, no he hecho fotos yo, he utilizado. Todas las imágenes que la gente genera cuando hace estos procesos migratorios para intentar. O sea, creo que en nuestro oficio es imprescindible estarte preguntando todo el rato si lo que estás haciendo tiene sentido y por qué lo tiene. Porque si no te preguntas eso, es imposible que, que, que tu relato eh, evolucione, ¿no? Y, y, y también muchas veces yo cuando estuve en Afganistán, al final decía, ¿qué hago yo aquí? Si, si, yo tampoco no, no conozco demasiado el contexto. Yo tenía claro que iba porque era un gran movimiento de población. Yo quería hacer un tema vinculado a la maternidad, que he hecho muchos temas con maternidad. Pero yo me sentía un poco de... Me estoy perdiendo muchas partes de esta historia. Yo vuelvo a mis migraciones. ¿no? Entonces creo que tenemos que ser consecuentes con las elecciones que, que tomamos a la hora de escoger las historias que hacemos porque deberíamos estar preguntándonos todo el rato lo que hacemos, por qué lo hacemos. Bé, no tenim temps per, per més. Uh, ja ens agradaria, però allà em mataran. Uh, gràcies a Ivan, Anna, uh, Enric i Bernat per aquesta conversa. Estaríem, estaríem hores escoltant-los. Us diria que no, que no us aixequeu d'aquí, sobretot perquè ara és a Teresa Martelo, que és representant de, Fotogràfic, de la Fundació Fotogràfic Social Vision, qui pujarà. Uh, perquè són els encarregats organitzadors del World Press Photo aquí a Barcelona i la Teresa doncs, ens farà una breu introducció a l'exposició que tot seguit i de forma gratuïta podreu visitar. Gràcies, Teresa. Muchas gracias, Txell. Gracias a todos vosotros, los ponentes, por este debate tan interesante y tan enriquecedor. Pues esta es la última actividad de debate en el marco de la exposición World Press Photo. Estamos muy contentas por llevar ya tres años colaborando con Médicos sin Fronteras y con eh, Debates del SSB. Desde Photographic Social Vision, como organizadores de esta exposición, eh, cada año creemos crucial crear actividades de reflexión que pongan en foco la situación del sector fotoperiodístico y los desafíos que afronta. Y que contribuían también a acercar todos estos temas a un maior público. Nuestro principal objetivo con esta exposición uh, es potenciar el valor del periodismo visual a través de información veraz e investigaciones en profundidad, fomentando el debate sobre los grandes retos globales. Um, comentar tamén a todos vosotros que desde Fotografi creemos moi importante aprovechar esta exposición para educar visualmente gracias a las visitas guiadas que ofrecemos durante a exposición especialmente a grupos escolares incidiendo en la fotografía documental para que esta sea unha herramienta uh, de transformación social e opinión crítica entre los máis jóvenes. Y bueno, pues eh, esperemos que disfrutéis de la exposición y mucho, muchas gracias a todos por habernos acompañado esta noche.